Mirar, olorar, tastar. 220 circulaven entre ampolles i copes al celler cooperatiu de Rubí, la seu del tast final dels Premis Vinari 2014. Els finalistes havien aconseguit obrir-se pas entre els prop de 800 que s'hi han presentat aquest any. El jurat, format pels millors tastadors i tastadores de l'Associació Catalana d'Enòlegs i de l'Associació Catalana de Sommeliers, ha estat l'encarregat de decidir, de triar i de descartar. El tast final, però també els 7 tastos previs que s'han fet al territori de diverses denominacions d'origen i a l'Espai Montvínic de Barcelona. I és que la visió de sommeliers i enòlegs és complementària. A veure, els enòlegs fem un tast bastant tècnic i objectiu, i una mica, com us deia, busquem els efectes o encaixar molt els vins amb cada un dels paràmetres on volem tastar. I la visió normalment del sommelier és una visió més oberta, on hem de buscar més aquesta subjectivitat o el que els aporta, el que els hi transmet segons quins vins. El tast es fa a cegues. Això vol dir que no veuen l'ampolla, no saben la marca, no saben amb quines varietats està fet el vi i, per tant, no estan condicionats per tota aquesta informació. Asseguren que no és una tasca fàcil. Primer de tot, respecte màxim, perquè donar una nota o una puntuació a un vi és molt complicat, perquè, clar, és la meva opinió respecte a aquell vi. Sempre tenim molt present tota la feina que hi ha al darrere, el camp, el celler, vull dir, això ho hem de tenir claríssim, no? És a dir, és complicat, segons com. La dificultat no és només tècnica, és també física. Primer de tot, això que has dit tu, és important saber que sobretot no ens empassem el vi, però a part d'això sí que desgasta, però el que també és veritat és que nosaltres estem entrenats i acostumats a tastar, tot i que sí que arriba un moment que els sentits es queden una mica col·lapsats, anem fent parons, fem parades, que diem parades tècniques, mengem una mica de pa, bevem aigua, ens mullem la boca amb aigua, escopim, tornem a provar una altra vegada, i és la manera una mica que no quedis tan col·lapsat. Així les coses, un llarg camí que avui culmina i que es resumeix així. O sigui, un 50% seria matisar o puntuar tècnicament el que és el vi i l'altre 50% es deixa a judici el que és una miqueta el catador, perquè recordem que el vi sempre té que transmetre plaer.